És una tarda freda i ventosa de novembre a Gallocanta, una llacuna d'aigua salada que hi ha entre les províncies de Saragossa i Terol. Han vingut a veure grues, un gran ocell de fins a 1,20 m d'alçada en la seva migració des del nord d'Europa. Una estona abans de la posta del sol veiem un primer grup de grues que volen majestuosament. En poca estona, més i més contingents de grues arriben de totes direccions. Després de passar el dia menjant llavors, vegetals i insectes per camps i prats a quilòmetres a la rodona, les grues s'agrupen al centre de la llacuna per dormir, lluny dels depredadors. La llacuna de Gallocanta és una parada clau en la ruta entre Escandinàvia i les àrees d'hivernada al sud de la península Ibèrica i nord d'Àfrica. En els moments de màxim pas, al novembre i al març, s'hi poden arribar a reunir més de 100.000 exemplars en un sol dia. La major part només s'hi estaran uns dies per reposar forces abans de continuar la migració, però alguns pocs exemplars s'hi queden tot l'hivern.